Today I woke up feeling pretty good and feeling like I should go out on a run. Don't know where, I don't care. Put my headphones on and play my favorite song and drifted. Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem. Tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Hola, què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta d'Olot Televisió. Avui, com sempre, us mostrarem les millors imatges del cap de setmana i en tenim moltes per mostrar. Que arrenqui la banqueta, som-hi! La Unió Esportiva Olot creu en la permanència a la segona federació. Partidàs dels jugadors d'Albert Blázquez en un dels estadis més imponents de la categoria, el José Rico Pérez de l'Hércules. Els olotins van començar el partit sabent que el Prat, l'Alzira i el Lleida havien guanyat. A la primera part, l'Olot ja va deixar clares les intencions i va ser superior a l'Hércules. Aquí veiem ocasions en aquest inici del partit. Gran victòria de l'hoquei Olot, aquí gran actuació de Batalla. En aquestes jugades inicials del partit, l'Hércules la va tenir. Són imatges ja de la represa. En aquesta acció, l'Olot està a punt d'avançar al marcador. Bona actuació també de Víctor Valverde. L'Hércules, que també ho seguia intentant, però Batalla, veiem, molt segur, sota pals. Ocasions també per les dues bandes. La segona meitat més igualada. Aquí que l'Olot no pot aprofitar aquesta acció. Però a la mitja hora de joc va aparèixer Ernest Forgas. Apuntin bé el seu nom en aquest tram final de temporada, perquè porta 5 gols, atenció, en 3 partits, i és el tercer màxim golejador de la categoria. Al minut 27, Eric Vilanova robava aquesta esfèrica al centre del camp per assistir cap a Forgas, que defineix per sota les cames del porter. Celebració de la Unió Esportiva Olot, i al minut 30 el mateix Forgas va arrodonir la feina tocant un xut de Valverde que va despistar el porter i va acabar al fons de la xarxa. Gran victòria de la Unió Esportiva Olot, que s'acosta una miqueta més a la permanència quan queden 4 jornades per acabar aquesta segona federació. I aquests són la resta de resultats de la jornada. La segona federació, Alzira 2, Deportivo Aragón 1, Badalona Futur 0, Manresa 0, Ebre 0, Atlètic Saguntí 1, Mallorca B 2, Terrassa 2, Eivissa 0, Lleida Esportiu 1, Espanyol B 1, Penya Deportiva 0, Prat 2, Formentera 1, Terol 2, València Mestalla 1 i la gran victòria de la Unió Esportiva Olot, el José Rico Pérez. Queden 4 jornades i, com veiem a la taula, l'Olot segueix a 4 punts del play-out i a 5 de la permanència directa. L'Olot rep l'Eivissa diumenge que ve, el dia de Sant Jordi, a l'Estadi Municipal. Atenció, apuntiu bé, a les 12 del migdia. A la segona catalana femenina, contundent victòria de la Unió Esportiva Olot per 0-9 al Camp dels Roses, i estarem molt atents a la pròxima jornada, perquè si les jugadores de la Unió Esportiva Olot guanyen, podrien confirmar aquest anhelat ascens des de principi de temporada. L'hoquei Olot ha tornat per la porta gran, superant el Dominicos en un partit elèctric a la pista Josep Jou, en un partit on es van poder veure fins a 10 gols. El nostre company, en Roger Isern, hi va ser allà fent la retransmissió del partit. Què tal, Roger, com estàs? Bona victòria de l'hoquei Olot, que suma la xifra rodona de 30 punts, Sí, 30 punts, es consolida la sisena posició i, com bé has dit, partit elèctric, partit vibrant per l'espectador. Després de 3 setmanes sense hoquei, el trobàvem a faltar i ens van regalar 10 gols els dos equips. Veiem les imatges, si us sembla bé. Som-hi, anem a veure aquestes imatges, Guillem, de, com comentaves, aquest hoquei Olot 6, Dominicos 4, en una pista Josep Jou que va tornar a registrar una notable entrada a mesura que anava començant el partit, i aquí, als 45 segons, semblava que era gol de David Carles, però no, l'aprofitava a rebutjar Arnau Vidal, que sumava un nou gol, i pràcticament el resum només seran gols, perquè aquí a la contra, al cap de 2 minuts, gol del Dominicos que empatava amb el gol de Varela, 1-1,
hi havia uns compassos de tempteig, però amb aquesta jugada Matías Reixac li donava el gol en safata de David Carles, nou gol de l'Igualadí per posar el 2-1 després d'uns minuts de treva, i apareixia, doncs, el de sempre, Marc Prat, que suma ja 23 gols d'aquesta temporada, ha guanyat una aposta, ho vam explicar a Ràdio Olot, tindrà un dinar pagat a Cal Enric, déu-n'hi-do, és un bon premi. Imatges ja a la segona meitat, aquí veiem a la directa que en segona instància aturava Pau Flores, nova brillant actuació de Pau Flores a la porteria, aquí per mi és el millor gol del partit, combinació entrada amb Gossinyer, Tomàs Mercè, que rematava Marc Prat amb el 4-1, i tornava en aquells minuts de certa relaxació de l'hoquei Olot, que es convertien en el 4-3. El Dominico s'acostava a l'empat, però apareixia Tomàs Mercè amb un revers i un xut extraordinari creuat per posar el 5-3, i el 6-3 el posava Ferran Sagrés, que feia moltes jornades que no marcava, transformava amb gol el 6 Olotí. Aquí una nova directa aturada per Pau Flores, doble intervenció del porter Olotí, un dels més destacats del partit d'aquest dissabte a la Josep Jou, arribava al 6-4 final del Dominicos, i escoltem els entrenadors d'hoquei Olot i Dominicos. Un bon partit, ens hem endut la victòria, aquí només ens ha guanyat un equip i tot l'altre hem puntuat a casa, i això és de molt valor. Creo que el equipo ha trabajado muy bien, se ha repuesto de un momento complicado con el 4-1, nos hemos vuelto a meter en el partido. Bueno, partido largo que hemos sabido competir realmente. Doncs dues jornades per ja acabar aquesta Hockey Lliga Plata Grup Nord 2022-2023, i veiem l'Hockey Olot, sisena plaça, ja amb la permanència tancada, 30 punts, i fins i tot, comentàvem fora de micròfon, Guillem, amb aquesta cinquena posició, que seria totalment boníssima, no dona res esportivament, però sí que ha estat a 2 punts del Lloret i una mínima entrebancada del Lloret, doncs, amb 6-6, jo crec que l'Hockey Olot podia arribar a la cinquena plaça, però a principi de temporada ja afirmàvem veure una classificació com aquesta amb 30 punts al conjunt olotí a 2 jornades per al final d'aquesta lliga. I tant que sí. I veiem la classificació del femení, doncs, que segueix el seu ritme, podríem dir, gens notícia. Nova golejada de l'hoquei Olot per 9-2 a la Josep Jou el dissabte davant el Martineu, amb un partit menys. El conjunt femení de l'hoquei Olot, que està ben a propet d'aquestes dues places que donarien un bitllet per l'ascens de categoria. Tant de bo l'hoquei Olot tanqui la temporada, encara queden molts partits d'aquesta fase d'ascens, pugui tancar-la amb un ascens que ja seria històric 20 anys després de recuperar la secció femenina al conjunt olotí. Molt bé, Roger. Partit especial, el que viurem aquest cap de setmana a la pista Josep Jou. Sí, serà una bona prèvia de Sant Jordi. Dissabte a les 5 de la tarda, remarcar, jornada unificada, un horari que no estem habituats a les 5 de la tarda. És l'últim partit a la Josep Jou de la temporada, van al filial del Barça. Segurament serà un partit molt especial, tancarem una brillant temporada. Deixa'm dir la xifra, 10 partits aquest any a la Josep Jou, només una derrota. Els números parlen per si sols, ja comença a ser la pista més complicada de la Lliga, i això dona goig, i viure-ho cada 15 dies, doncs, és un privilegi. Esperem tancar-ho bé davant un conjunt dels millors de la categoria, el filial del Barça. Dissabte a les 5 a la Josep Jou, com sempre, estarem allà per explicar-ho. Roger, bona aposta, la guanyada per Marc Prat. Sí, és una aposta que té amb Toni Masdeu, un dels membres de la Junta de l'Hockey Olot. Hi havia un dinar pel mig i arribar a aquesta xifra dels 22 gols, en porta 23, ja la passada en escreix, i el bo d'en Prato, doncs, que tindrà un bon dinar que l'Enric, que Guillem, ja el firmaríem tots nosaltres. Tot sigui dit, merescudíssim per Marc Prat, el gran golejador d'aquesta temporada de l'Hockey Olot. I tant que sí, Roger, doncs estarem molt atents a aquesta actualitat. Ben pròxima de l'Hockey Olot, gràcies. Gràcies a tu, adeu-siau. Són imatges d'aquest dissabte en l'empat del Bos de Tosca contra el Mataró. Els homes de Jan Miquel Salavedra no van saber materialitzar les ocasions, i això que en van tenir de bastant clares, i no van passar de l'empat a 0 contra els mataronins. Aquest era l'aspecte dissabte a la tarda de la zona esportiva de Bos de Tosca, un Bos de Tosca que està intentant jornada darrere jornada allunyar-se d'aquest descens. I aquesta és la jugada del penal que protagonitzaria Àlex Darnés, la pena màxima, l'ocasió més clara que arribava just abans dels descans i que Àlex Darnés enviava fora. Una autèntica llàstima, perquè el Bos de Tosca hauria sumat 3 punts d'or. Aquests són la resta de resultats de la primera catalana. Bescanó 1, Banyoles 2, Torelló 2, Granollers 1, Can Giver 2, Palamós 3, empat a 0 entre Bos de Tosca i Mataró, Mollet 1, L'Escala 0, Caldes de Montbui 6, Lloret 2, Figueres 0, Vic 1 i Manlleu 1, Paret 0.
A la taula, els garrotxins són a 5 punts del descens directe, una plaça que ocupa ara mateix el Torelló, com veuen a la pantalla, i a només 3 del play-out. A la segona catalana, partits intrascendents, els que veuen a la pantalla, Sant Jaume Olot B 2, Farners 2, Malgrat 2, Besalú 1, l'equip de Manuel Puigverd, que ja és equip de tercera catalana, malauradament, i a la classificació continua cué el Besalú amb 19 punts, mentre que la resta, els 3 equips, que ja estan matemàticament salvats. A la tercera catalana, aquests són els resultats dels enfrontaments. Fontcoberta 1, Sant Privat d'en Bas 1, Les Planes 2, Campordon 3, Fornells 3, Cellera 1, Sant Pons 1, Sant Gregori 2, Cornellà del Terri 0, Garrotxa 0, Amer 1, Abadesenc 1, Sarrià de Ter 6, Santa Pau 2, Comacros 2, Atlètic Banyoles 1 i gran victòria de Les Preses a casa contra el Camp de Bànol. Un equip, Les Preses, que se situa per davant del Sant Privat d'en Bas, és 11è, ocupa la zona mitja de la taula amb 33 punts. Els dos equips, de fet, ocupen la zona mitja de la taula i el Garrotxa, Les Planes i el Santa Pau, que els està costant molt, no aconsegueixen desempallegar-se d'aquesta zona baixa de la classificació. Ho anirem seguint. A quarta catalana vam estar pendents dels dos partits del Sant Joanenc i l'Hostoles. Els dos equips van fer la feina. Les imatges que veuen són del partit de divendres entre el Montagut i el Sant Joanenc, que va acabar guanyant els de Sant Joan les Fonts per 3 a 5, un partit elèctric, per cert. L'Hostoles també va fer la feina i va golejar la Vall d'en Bas a casa seva aquest diumenge en una estrena molt especial del camp de futbol de gest artificial per 2 a 4. Molt bona entrada al camp i molt bon ambient el que es va poder viure a Sant Esteve d'en Bas per aquest duel. Escoltem les valoracions dels dos tècnics en la victòria de l'Hostoles per 2 a 4. Sí, ha estat un partit molt competitiu, hem estat en moments molt a l'alça, vull dir que hem jugat un joc que a nosaltres ens agrada molt jugar, que és tocar la pilota, que passa que, bueno, és un equip que el rival és un equip molt bo i està jugant molt bé. Nosaltres hem estat minuts a dintre del joc, però també hem tingut la mala sort que no ha entrat. És una mica el que passa a vegades amb els partits aquests. La victòria li donem molt de valor, a més amb el camp aquest que estrenaven, amb la gent que hi havia i amb el que ens ha costat. No estàvem acostumats a que ens generessin tant de pilota parada, tant fora de banda, no ho hem defensat bé i bé, de fet els dos gols que ens han fet venen arrel d'això. Tot i això hem sortit victoriosos i bé, molt contents. La quarta catalana està vivint, com saben, un intens i un interessant frec a frec a la part alta de la taula, protagonitzat per aquests dos equips, l'Hostoles i el Sant Joanenc. El tècnic de l'Hostoles considera que, encara que sembli un tòpic, la clau és anar partit a partit. Queden 8 jornades, tenim un compte. No, correcte, això és el que costa, no? Queden, ara em sembla que, si no recordo malament, són 8 jornades, i en fa ja una colla, 7 o 8, que estem cara a cara, mà a mà amb el Sant Joanenc. Ells no afluixen, nosaltres tampoc, i bé, serà una carrera llarga, l'esprint, a veure quin surt victoriós. Nosaltres ho plantegem sempre tots els partits igual, vull dir que els únics rivals som nosaltres mateixos. A la resta de la jornada, Montagut 3, Sant Joanenc 5, La Canya 1, Les Preses B 2, Atlètic Olot 1, Sant Roc 1, Besalú B 0, Jonetes 3, Castellfollit 4, Sant Miquel de Campmajor 2, Osor 1, Sant Pere Martí 5, gran golejada del Sant Pere Martí, Bonmatí 1, Serinyà 1, Maià 0, Camós 2 i finalment aquesta victòria de l'Hostoles al camp de la Vall d'en Bas. A la taula, aquest frec a frec, el que comentàvem, l'Hostoles amb 61 punts encapçala la classificació, aquest grup 27è de la quarta catalana, però el Sant Joanenc és a només un punt per darrere. Seguirem atents a aquest frec a frec a la part alta de la taula. El juvenil de la Unió Esportiva Olot està a 5 jornades de tornar a la Lliga Nacional. Tot i la derrota d'aquest cap de setmana contra el penúltim classificat, els olotins són primers a 5 punts del segon, l'Igualada. El pròxim compromís dels homes de Sergi Vila serà al camp del Cué, el Bordeta de Lleida. La temporada passada, el juvenil de la Unió Esportiva Olot militava a la segona màxima categoria estatal. Malauradament, va descendir de categoria tornant així a preferent. Tot i quedar un punt de la salvació, els olotins van caure derrotats l'última jornada al camp del Gimnàstic Manresa, un resultat que els va fer baixar. Enguany, la situació és idíl·lica. Per tornar allà on eren, els olotins van primers classificats amb 59 punts, quan resten 5 jornades per acabar la temporada. Un dels temors que tenen des de l'equip tècnic és que els seus jugadors molt joves, la pressió i els nervis els passin factura. Bueno, jo crec que és una mica psicològic. Futbolísticament, més informació ja no se'ls pot donar perquè treballen molt bé, i també tampoc és necessari tanta informació. Jo crec que és deixar-nos anar una mica, estar més tranquils, tema psicològic, estar tranquils, jugar i competir com estan fent fins ara i no pensar que anem primers i que s'ha de guanyar.
perquè jo crec que això passa factura. I és que aquesta pressió cap als jugadors ja s'està començant a notar. El juvenil A de l'Olot només ha perdut dos partits durant tota la temporada i, curiosament, tots dos a casa. Una a la segona jornada contra el Sabadell i l'altra aquesta última jornada contra el 14è classificat, el Sant Quirze del Vallès, per 0-2. Un partit on els del Vallès Oriental han imposat el seu físic. Sí, jugadors de tercer any, molt de xoc, molt de segona jugada, i és complicat. Nosaltres som jugadors de primer any, segon, i bueno, juguem una altra cosa, però costa. Quan ens proposen això, ens costa una mica. El juvenil A de l'Olot és primer classificat i té a tocar l'objectiu de retornar a la segona màxima categoria juvenil. Això sí, el camí no serà gens fàcil. Dissabte que ve, a 4:45 de la tarda, visiten un dels camps més petits de la categoria, el de l'últim classificat, el Bordeta de Lleida. Tot i estar a 5 punts del seu perseguidor, aquests 5 partits són autèntiques finals. I és que l'última jornada visiten el camp del segon, l'Igualada, un partit que depèn dels pròxims resultats, pot ser a vida o mort. El Consell Esportiu de la Garrotxa va organitzar la 15a Supercopa de Futbol 7. Aquest cap de setmana tocava la categoria escoleta, la Supercopa es va disputar al Pic del Bac, al camp del Sant Pere Màrtir, i van participar 7 equips, 2 del Bosc de Tosca i la Unió Esportiva Olot, el Sant Pere Màrtir, el Sant Jonenc i el Vall del Ter. Aquest dissabte tindrà lloc la Supercopa Prebenjamina al nou camp de Sant Esteve d'en Bas. Les condicions del Club Tenis Taula Olot per consolidar un any històric cada vegada són més favorables. El club jugarà la fase d'ascens a Superdivisió i Divisió d'Honor a casa. Xavi Selles, vicepresident del Club Tenis Taula Olot, com estàs? Bé, il·lusionat. Il·lusionat seria la paraula, no? Suposo que molt contents. La Federació Espanyola de Tenis Taula ho va confirmar de forma oficial fa pocs dies. Què va ser el primer que vau pensar? Bé, nosaltres feia ja, crec, aproximadament uns 2 mesos que havíem fet la proposta. Havíem fet una proposta, doncs, bueno, amb cara i ulls, molt sèria, i ens havíem manifestat que la proposta va ser ben acollida, no?, a la Federació Espanyola, però, esclar, els tempos eren els tempos i havíem d'esperar fins al dia 12 d'abril i, definitivament, doncs, el divendres passat ens van confirmar això del migdia de que seria un seu de 3 fases d'ascens al final, la de divisió d'honor a superdivisió, la de primera nacional de divisió d'honor en el tema masculí, i hem afegit al final la fase d'ascens a divisió d'honor femenina. També és important per a nosaltres, malgrat no tenir-hi equips. Sabíem que segons vosaltres, segons el club, havíeu presentat una proposta amb cara i ulls. El club va sol·licitar fa uns mesos a la federació fer aquestes dues fases d'ascens a casa. No sé si heu pogut parlar amb la federació, que us ha traslladat en aquest sentit. Bueno, no, en el temps, en l'interval entre que havíem fet la presentació i la decisió definitiva, sí que havíem mantingut algun contacte i no teníem més notícia de que la proposta que havíem fet els havia agradat molt, que havien considerar que la nostra proposta era seriosa i important, però bueno, en aquest interval també hi havia algun altre equip implicat, com el Linares, que també va acabar fent la sol·licitud de la fase d'ascens a divisió d'honor, a superdivisió. El que va ser, nosaltres, de les 5 fases d'ascens que organitza la Federació Espanyola, 3 es jugaran a Olot. Això penso que ha sigut un tema també prou important, no?, perquè ho hagi facilitat. En què consistia aquesta proposta que vau presentar, Xavi? Bé, nosaltres tenim unes instal·lacions, doncs, molt acceptables. Ja portem uns anys, doncs, fent l'Open Internacional pel setembre. La federació coneix d'aquesta instal·lació, coneix del nostre poder d'organització, i llavors, doncs, a més, el tema d'allotjament, pensem que des de fa un temps a Olot hi ha la proposta de que s'hi facin esdeveniments esportius d'una certa rellevància. Llavors, doncs, bueno, també nosaltres d'alguna manera col·laborarem amb el tema econòmic en les estades dels diferents equips a la ciutat.
El pavelló d'esport, Xevi, acollirà una cinquantena d'equips, si no m'equivoco. 45, exactament. Perfecte, arreu de l'estat espanyol. Hi haurà molt de nivell, aquest cap de setmana. Pensem que veurem del millor tenis taula estatal. Sí que és cert doncs, que no hi haurà jugadors de superdivisió, perquè són els que pretenem assolir aquesta categoria, no? Però per sota d'això veurem... Són 18 equips de primera nacional, 18 equips femenins de primera nacional i 9 equips masculins de divisió d'honor. La crem de la crem. Veurem molt bon tenis taula a la ciutat d'Olot. Xevi, el club compleix 40 anys, precisament aquest curs. Són les condicions òptimes per posar la cirereta al pastís a una temporada perfecta? Bueno, jo penso que és un fet més, no? I pensem que en aquests 40 anys el club tenis taula d'Olot les ha passat verdes, madures, grogues, taronges i vermelles, no? I pensem que d'uns anys cap aquí, doncs, bueno, amb la consolidació de la base, tenim equips a divisió d'honor, a primera nacional, segona nacional, tercera nacional, equips a la provincial, tenim una estructura sòlida, tant tècnica com econòmica també, perquè aquest és un tema que no l'hem de deixar de banda. Els pressupostos per jugar a Superdivisió són molt més elevats i si a més doncs, acabés assolint el doble cens, doncs més dificultat econòmica hi hauria. No? La Federació Espanyola, per tant, organitza 5 fases d'ascens i 3 tindran segon lot. Sí. Això és un gran esdeveniment per la ciutat. Jo penso que serà un dels esdeveniments esportius més importants que s'hagin celebrat mai a la ciutat, juntament amb alguns altres que s'han celebrat darrerament. Però veure doncs, 45 equips d'aquest nivell a la ciutat competint alhora, penso que tindrà una rellevància important per la nostra ciutat, sí, efectivament. Xevi, abans ho comentàvem, abans de l'entrevista, si l'equip aconsegueix ascendir a la superdivisió, el tenis taula seria l'Esport Garrotxí amb la categoria més alta. Què suposaria això pel club? Bueno, pensa que nosaltres ja portem 5 anys competint a divisió d'honor, llavors, d'alguna manera, en el seu moment ja vam ser l'equip de la comarca que competia amb una categoria més alta, la segona de l'estat espanyol. Després, posteriorment, se'ns hi va afegir sortosament el hockey i ojalà en vinguessin a darrere d'altres. No? Què suposaria? Doncs, bueno, jo penso que és un punt més de donar rellevància a aquest esport, que no sempre se li dona el mèrit que té, no? I que se'l considera a vegades un esport més minoritari. Pensem que és un esport que és molt difícil de practicar als nivells que estem parlant i, bueno, jo penso que seria un goig, no?, el club tenis taula, Olot, no portaria molt nom de la ciutat, i pensem que Superdivisió només hi ha 12 entitats a tot Espanya, llavors és important a la repercussió mediàtica que pot tenir. De fet, aquest era l'objectiu que us vau marcar des de principi de temporada de forma totalment oberta, aquest era l'objectiu pujar a Superdivisió. Xevi, hi ha pressió? Penseu en la possibilitat de que finalment no pugueu pujar? Home, pensem que una fase d'ascens d'aquesta magnitud és difícil, el fet d'aconseguir-ho és difícil. Hi ha equips molt bons, hi ha equips que tenen algun estranger de molta qualitat. Llavors, com que el tema està en que en el primer enfrontament, teòricament, ens ha de tocar un segon o un tercer, pensem que el partit del dissabte al matí l'hauríem de tirar endavant. Però llavors el sorteig ens dirà quins toca i hi ha alguns equips com el Linares i fins i tot l'Alicant, que són equips d'un potencial enorme i que bueno, s'haurà de jugar. No? Ara ho deies, Xevi, aquest sorteig per conèixer els encreuaments de les fases d'ascens es farà al mateix pavelló d'esports el divendres 19 de maig a les 8 del vespre. Sí, correcte? Efectivament. Durant el divendres a la tarda es recepcionen els 45 equips que estaran presents en aquestes tres fases d'ascens i a les 8 el jutge àrbitre de la competició doncs es faran aquests diferents sortejos i podrem començar a pensar en les possibilitats reals que pensem que hi són totes, no? I que les lluitarem al màxim, però que bueno, depenent una miqueta de qui ens toqui a les semifinals, pensem que en el tema de divisió d'honor ascendir a superdivisió són 9 equips i en pugen 2. És molt difícil. En canvi, l'equip de primera nacional per pujar a divisió d'honor són 18 equips i en pugen 9. Per tant, les possibilitats són molt més. I més si quedéssim primers i líders de la competició, que en això estem, veurem a veure com es desenvolupa tot. Xavi, ara parlem de les fases d'ascens, però el cert és que la temporada encara no s'ha acabat. Anem a veure ara la classificació per veure com estan les coses a la divisió d'honor, al grup 2 d'aquesta divisió d'honor. Aquí observem el club tenis taula Olot, que de moment és líder. Aquest cap de setmana
va perdre la pista del Borges per 4-2 en un partit intranscendent. El cert és que sí, tampoc s'hi jugaven massa cosa. Xevi, parlem dels jugadors, parlem dels protagonistes. Com estan els jugadors? Bé, jo penso que han portat una temporada, al llarg de la temporada han demostrat que estan aquí, que ho poden tirar endavant, tant el primer equip com el segon, no ens el volem deixar, no ens en volem oblidar de l'equip de Primera Nacional, que també està fent una temporada extraordinària. La base hi és, la tècnica hi és, la competitivitat dels nostres jugadors és molt elevada, però bueno, són 6 enfrontaments en un partit de tenis taula i pot passar de tot. Queden 2 jornades, Xevi, ara ho comentàvem, aquest cap de setmana contra l'Esparreguera, eh? Efectivament, un equip que, bueno, el seu objectiu és mantenir la categoria, estar al mig de la taula, tenen els deures fets i que ens permetrà, doncs, bueno, continuar preparant. Tindrem la baixa del Marc Aymel en aquest enfrontament, però bueno, pensem que és un enfrontament que l'hauríem de tirar endavant i continuar en aquest estat de competitivitat i no perdre-ho, en cap moment. Sí, abans d'acabar l'entrevista també et volia preguntar per aquest tram final de temporada. La Lliga regular a la Divisió d'Honor acaba, si no m'equivoco, a principis de maig, finals d'abril, principis de maig, i els jugadors tindran menys d'un mes per començar a preparar com a tal aquestes fases d'ascens. Com encara l'equip aquesta recta final? Bé, jo penso que bé, conscients del que hi ha, del que ens hi juguem, de l'il·lusió que hi van posar-hi des del minut 1. Nosaltres, com molt bé has dit, a començament de temporada vam posar que l'objectiu era intentar l'ascens de Divisió d'Honor a Superdivisió, i a més sabíem que teníem moltes possibilitats que el segon equip fes una molt bona temporada, com així ho està demostrant. Aquest dissabte tenen un partit capdalt contra els Amics de Terrassa, i de guanyar-lo, doncs, ens asseguraríem pràcticament la primera plaça, que també és important en la fase d'ascens a Divisió d'Honor. I llavors, doncs, quedaran aquests dies que dius, Guillem, bueno, a preparar-ho, a entrenar fort, a buscar entrenaments de qualitat, de bueno, fins i tot suposo que igual es buscaran gent que vinguin a entrenar amb els nostres jugadors i a totes. Doncs Xevi, tota la sort del món per aquestes fases d'ascens, unes fases d'ascens que es disputaran al Pavelló d'Esports el 20 i 21 de maig. Moltes gràcies, Xevi, per acompanyar-nos aquí a la banqueta de la televisió i molta sort. A vosaltres i per fer-ne difusió, i esperem que aquest dia 20 i 21 sigui una festa del tenis taula a Olot i que ens pugui acompanyar tanta gent com puguem. L'envardissada va arribar aquest cap de setmana als seus 45 anys de vida a la vall de Campordón. El centre excursionista Olot va plegar prop de 800 esportistes a la comarca del Ripollès per coronar el cim de Montfalgàs. A continuació, les millors imatges. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la 45a edició de l'envardissada, la marxa popular per excel·lència del centre excursionista Olot. La intenció d'aquesta marxa, que se celebra cada any a l'Alta Garrotxa, és recuperar recorreguts i històries de la zona. Enguany, l'esdeveniment començava i acabava a la vall de Camprodon, concretament en el pavelló municipal de la vila. Xevi Gravalosa, responsable de l'envardissada, ens explica per què han decidit trepitjar enguany la comarca del Ripollès. Per qui no conegui aquest esdeveniment, és una caminada popular, no competitiva, que cada any va visitar un indret diferent de l'Alta Garrotxa. Aquest any hem anat a fer el cim de Montfalgàs, que tot i que actualment sigui de la comarca del Ripollès, i municipi de Campordón, fins l'any 1969 pertanyia al municipi de Beget, que era de la Garrotxa. Llavors, per commemorar aquest esdeveniment, vam creure convenient, doncs, tornar a pujar a Montfalgàs. Aquesta vegada hi han hagut 2 recorreguts, un de 20 quilòmetres amb 830 metres de desnivell positiu i l'altre de 25 quilòmetres amb 1.050 metres de desnivell. Els participants sortien a les 7 del matí i tenien temps per arribar fins a les 5 de la tarda. Ells mateixos gestionaven el temps de forma totalment lliure. Des del centre excursionista Olot valoren molt positivament el fet d'estrenar-se a Camprodon i no descarten repetir l'experiència a la comarca del Ripollès de cara a futures edicions. Anem a repassar ara la resta de resultats esportius del cap de setmana. A la segona catalana de vòlei femení, el Club Vòlei Olot segueix la lluita per la permanència i, com cada setmana estem explicant, va per bon camí, eh? Victòria a la pista de l'Igualada per un marcador contundent, per 0-3, i aquí veiem els sets 18-25, 19-25 i 21-25. Bona victòria de les noies del Vòlei Olot. I a la Divisió d'Honor d'Escacs era l'última jornada per un Escacs Olot que ha aconseguit mantenir-se a la Divisió d'Honor
i l'any que ve seguirà competint a la màxima categoria dels escacs catalans, Victòria a Barcelona, en una jornada unificada que es va disputar dissabte, Victòria davant el Sant Cugat per 6,5 a 3,5. Gran temporada la dels escacs Olot. I el Pavelló Municipal d'Esports de Salt va acollir la final del Campionat de Catalunya Júnior Femení Preferent. El bàsquet Girona U18, Daina Cargol i Xènia Pons es van proclamar campiones en superar la final al Farmàcia 1925 Femení Sant Adrià A per un 64-40 en un partit dominat per tot moment pel conjunt gironí. Les dues jugadores van fer 5 punts cadascuna. El bàsquet de la comarca ens deixa aquests resultats. A la segona catalana de bàsquet masculí, derrota malauradament de la Vall d'en Bas a la pista del Tordera per 72-68, i els homes de la Vall d'en Bas, que són cinquens, però de totes maneres han de recuperar encara dos partits. A la segona catalana del bàsquet femení, en aquest cas derrota a casa de la Vall d'en Bas davant el Banyoles per 34-37. De totes maneres, les noies que lideren aquesta vegada sí la taula de la segona catalana del bàsquet femení. També els informem dels resultats a la tercera catalana. En bàsquet masculí, l'Escola Pia va perdre a casa contra el Quart per 42-71, i el bàsquet Olot també va sortir derrotat contra el Salser per 68-75. En bàsquet femení, l'Escola Pia va fer els deures a la pista d'Alcaldes de Malavella i va guanyar per 56-62. Continuem el repàs del cap de setmana, en aquest cas en forma de breus. Nano Olivera segueix rendint aquesta temporada. Aquest diumenge va quedar en segona posició a la cursa de 10 km de Girona i va acabar amb molt bones sensacions. La pròxima carrera de l'Olotí serà la Copa d'Europa de Triatló a la ciutat italiana de Caorle. L'esportista del Club Natació Olot, Joel Vila, ha competit aquest cap de setmana al Campionat d'Espanya Màster de Trail a Lloret de Mar, amb un recorregut de 16 km i 770 metres de desnivell positiu, volíem dir, el Garrotxí es va endur la tercera posició. I el ciclista de l'equip Zamora Enamora, Pau Torrent, ha hagut de ser operat d'urgència després de patir un greu accident contra una farola. Era el desenllaç de la clàssica Valladolid Memorial Ángel Lozano d'aquest cap de setmana, puntuable per a la Copa Espanya de Ciclisme. El mateix equip ha comunicat aquest diumenge que el ciclista està estable dins de la gravetat. Des d'aquí li enviem moltíssima força. Les garrotxines Corina Durante i Blanca Cross han estat elegides per participar a la Queens League. Vamos con el siguiente, con el número 10. Curitas. Curitas. Escogen a... Nosotros estamos muy contentas porque es nuestra jugadora uno que tenemos en la lista y es con el número 99, Blanca Cross. Y la pasamos una samarreta. Marreta para Blanca. Bienvenidísima. Sí, es verdad. A disfrutar. Con el número 83, Corina Durante. Corina va a cerrar la ronda. Os recordamos en casa que ahora vuelve a abrir la persona a la que le tocó el 1, en este caso Espe, que le tocó el 1. Les garrotxines Corina Durante i Blanca Cross, ho dèiem, han estat seleccionades per participar a la Queens League, la versió femenina de la Kings League, la lliga de streamers creada per Gerard Piqué. Un dels fitxatges més destacats ha sigut el de Blanca Cross, jugadora del Cornellà i seleccionada per l'equip Cunites, de l'exjugador del Barça, Kun Agüero. Per la seva banda, la jugadora de la Unió Esportiva Olot, Corina Durante, va ser seleccionada a la ronda 6 del draft per l'equip Aniquiladores. Això és tot, nosaltres ho deixem aquí, però tornarem el divendres, com bé saben, per explicar-los tot el que ens depara aquest cap de setmana a la Garrotxa en l'àmbit de l'esport. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau i gràcies per la confiança.
day I woke up feeling pretty good and feeling like I should go out on a run. Don't know where, I don't care. Put my headphones on and play my favorite song and drift. Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem. Tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu.